forçada a les Moreres que representa l'essència de l'honor de la nostra nació. Avui fa 300 anys aquesta ciutat ja estava assetjada. Feia 49 dies que les tropes borbòniques la bombardejaven sense parar. Els barcelonins encara els hi quedava un any més de patiment per defensar la ciutat, el país i la llibertat. Van ser 414 dies de resistència. Diuen els historiadors que foren més de 5 bombes per cada ciutadà de Barcelona. Una autèntica barbaritat. Mai abans cap altra ciutat havia resistit la pressió d'un exèrcit tants dies seguits, de forma tan continuada i de forma tan brutal. Però la vam resistir, com a poble la vam resistir. La vam resistir gràcies a la fermesa i al coratge i a la fermesa en la defensa dels nostres ideals. Gràcies a la voluntat de defensar tot el que érem com a poble. Gràcies a la voluntat de seguir sent. La derrota catalana va significar moltes coses, moltíssimes. Un món sencer es va enfonsar, va desaparèixer el 1714. La nostra llengua va ser prohibida, les nostres universitats van ser clausurades, es va aplicar la censura, es van perseguir els nostres líders, es va aniquilar el nostre dret civil, les nostres institucions i les nostres llibertats. Però hi va haver una cosa, una sola cosa, que no ens van poder prohibir. Que cap batalla, que cap guerra, que cap arma, que cap imposició, que cap voluntat d'esborrar-nos com a poble va aconseguir fer desaparèixer. El voler ser el que érem, el voler ser catalans, la voluntat de ser lliures. Aquesta flama, aquesta convicció en la llibertat, la van mantenir tots els catalans que van sobreviure al setge borbònic de 1714. Avui, 300 anys després, tenim a tocar aquesta llibertat perduda. Avui més que mai podem vèncer. Aquells més de 400 dies i els 3 segles que després han vingut demostren que la nostra és una causa justa, és una causa imparable. Perquè neix de la voluntat individual i de la voluntat col·lectiva de ser i de persistir. De persistir en una manera de veure el món, d'entendre'l, d'imaginar-lo, de construir-lo, de somiar-lo. Tots els que avui som aquí som hereus d'aquells patriotes de 1714. Però també som hereus de tots aquells que han mantingut viva la flama de la resistència en els 300 anys que han vingut després. Aquells que van defensar Barcelona l'any 1714 eren molts. Creieu-me que eren molts. I no només eren soldats. Eren infants, joves i grans, homes i dones. Tots ells anònims, però molt valents i molt coratjosos i molt segurs de la causa que defensaven. Com ara, que també som molts. Molts més dels que es poden arribar a imaginar. Infants, joves i grans, homes i dones, vinguem d'on vinguem, portem els cognoms que portem, parlem la llengua que parlem, som molts. I tots plegats compartim aquest anhel de llibertat i guanyarem la tan somiada llibertat. Amics i amigues, guanyarem la tan somiada llibertat. Ells ho van fer junts, sota la senyera i sota la llengua, mirant el mateix horitzó, i somiant cada dia en aquella llibertat perduda i enfrontant-se a una Espanya rància que, com ara, té por a la democràcia, que ens menysté, que ens sotmet, que vol arraconar la llengua a les escoles, que ens asfixia econòmicament, que no ens vol deixar ser el que som, que ens vol fer ser una cosa que no volem ser. A vegades la història és injusta amb els pobles. El món, l'any 1714, ho va ser amb nosaltres. Però els pobles que resisteixen, els pobles que perseveren, els que són fidels al que són, no s'aturen i acaben vencent. Persistir, perseverar, somiar, confiar, exercir el patriotisme cada dia i ser fidels als ideals. Això és el que va fer el país l'any 1714
I això és el que estem fent ara, i això és el que seguirem fent fins a aconseguir la llibertat. Ahir, molt a prop d'aquí, fèiem renéixer el testimoni d'aquelles ciutats que els Borbons van voler esborrar. Avui, ara, en aquest fossar de les Moreres, recordem els patriotes de 1714 i ens en sentim hereus. Demà enllaçarem les nostres mans de punta a punta del país i aconseguirem la llibertat. Moltes gràcies, visca la joventut nacionalista de Catalunya i visca Catalunya lliure! Visca!